Hola, avui parlarem d'un quadre que té una història ben curiosa. Es va passar uns quants anys darrere la porta de l'estudi del pintor que el va pintar sense que el veiés ningú. Es diu La petita i el bon companyó, i no cal ser gaire llest per veure qui és l'un i qui és l'altre, no? I per què una pintura com aquesta es va passar tant de temps amagada darrere una porta? Doncs perquè el pintor que la va fer era una mica peculiar. Es deia Francesc Gimeno i va ser el gran rebel de la pintura catalana de finals del segle XIX i principis del XX. El quadre el va pintar l'any 1891 i li agradava tant que el va intentar portar a l'Exposició Nacional de Belles Arts de Madrid de l'any 1897. Però el jurat li va rebutjar i Francesc Gimeno es va desil·lusionar tant que el va amagar darrere la porta de casa seva i va decidir que no el vendria mai, ni tan sols volia que acabés penjat de les parets d'un museu. Mireu si era rebel que, al contrari que la majoria dels autors de la seva època, no suportava la idea de tenir un mecenes que l'ajudés econòmicament. Ell pensava que un artista havia de triomfar gràcies a l'aplaudiment del públic i de la crítica i no pas als diners de ningú. La seva rebel·lia era tal que va fins i tot renunciar a encàrrecs de quadres que li feien mecenes i tornar al seu antic ofici de joventut, pintar parets. La imatge del pintor també era ben curiosa. Es va fer un munt d'autorretrats. Sempre portava barba, que li donava un aspecte vagament quixotesc, i sempre vestia amb espardenyes de veta i gorra. Semblava que volgués lluir la seva pobresa per deixar ben clar quin era el preu de la seva independència. Però aquesta pobresa era real, no era fingida. L'escriptor Josep Pla el va anar una vegada a visitar a casa seva i va quedar esparverat en veure com vivia. Descriu aquella casa com un lloc impersonal, amb els mobles estrictament necessaris, sense cap quadre penjat a la paret i sense cap cosa que la fes una mica més acollidora. I això que en aquella casa hi vivia amb la seva dona i els seus 5 fills. Precisament la nena del quadre, la petita, és una de les seves filles. Si fem cas de la imatge, gana no en passava. Està més aviat grassoneta i fa una ganyota de disgust com si estigués a punt de plorar. Crida l'atenció la mirada, aquests ulls que miren fixament no se sap on, i la gràcia d'aquests pauets descalços capritxosament creuats. Això és una gorra de cop. I al costat, una pilota. No sabem si és la joguina preferida de la nena o del gos. Perquè al quadre hi surt una altra figura que li roba descaradament el protagonisme a la nena. Aquest gosset de raça incerta, però de mirada tan expressiva que no et cansaries de mirar-li als ulls. En aquest gos, molts estudiosos hi han vist la influència del gran pintor sevillà Velázquez. Certament, la manera com la llum es reflecteix en el pèl negre del gos recorda molt la manera que tenia Velázquez de treballar els reflexos i la sensació de volum dels cossos. L'escenari sòrdid, les parets fosques i les rajoles gastades estan pensades per fer ressaltar les dues figures, sobretot la de la nena, que va vestida amb roba blanca. Aquest realisme tan cru del pintor tortosí no va agradar gens als crítics de l'època. Els més benèvols van dir que els quadres de Francesc Gimeno eren poc depurats i fins i tot algú va arribar a dir que feien olor a ceba, una manera una mica bèstia de dir que no li agradaven gens. En canvi, a Josep Pla li agradava molt la pintura del mestre Gimeno. Sobre la seva obra va dir que el mestre Gimeno feia una pintura obrera dedicada al món de la gorra i l'espardenya. Sigui com sigui, el fet és que Francesc Gimeno no va tenir gaire èxit en vida i un cop mort se'l va començar a valorar. Al desembre de 1927, només un mes després de la mort del pintor, la Sala Parés de Barcelona li va dedicar una exposició pòstuma que per fi va tenir un gran èxit de públic i de crítica. I aprofitant que Gimeno ja no ho podia impedir, un col·leccionista va comprar La petita i bon companyó per la seva col·lecció privada. Finalment, però, els desitjos de Gimeno es van complir i actualment el quadre es pot veure al Museu de l'Abadia de Montserrat, que és el que a ell més li hauria agradat.